Furgons dels Mossos d'Esquadra, vigilància policial a les estacions de tren de Granolles Canovelles i les franqueses Granolles Nord, policia local i guàrdia civil per establir filtres a les entrades del mercat amb l'objectiu d'aturar la venda il·legal del Tom Manta. Aquest ha estat el desplegament dels cossos de seguretat aquest diumenge per minimitzar la presència de mantès al mercat de Canovelles. A data d'avui, a les hores que portem de matí, hi ha hagut quatre intervencions, i bàsicament han sigut de productes de segona mà, roba de segona mà, que s'ha intervingut a l'entrada de l'estació de tren i aquí a peu de mercat. El parc de la Quitxalla també ha estat tancat per evitar que els manters es col·loquin dins del mercat de segona mà. Segons el cap de la policia local de Canovelles, Albert Jordà, aquest dispositiu policial està previst que es mantingui actiu durant tot el mes de novembre tenim la idea de fer una reubicació del, del mercat, un desplaçament, i s'està treballant també amb informadors que treballen dintre del mercat, informant els paradistes, i també tenim un reforç de seguretat privada per controlar els accessos del que us comentava del mercat de la Quichalla i carrers adjacents. El reforç policial ha estat clau per evitar la suspensió indefinida del mercat de Canovelles, anunciada inicialment per l'Ajuntament després de les queixes dels paradistes. Tot i el compromís de les administracions per millorar la vigilància, la confusió generada ha fet que el nombre de visitants disminueixi, segons han explicat els paradistes. Tots doncs els visitants i els paradistes han valorat positivament la presència del dispositiu policial, tot i que el nombre de visites, com ara vèiem, hagi disminuït. Segons l'alcalde Emilio Cordero, aquesta mesura és un pas positiu per començar a construir un mercat de qualitat. Aquest diumenge s'ha celebrat el mercat ambulant a Canovelles després que l'Ajuntament decidís mantenir-lo obert gràcies al compromís d'interior d'enviar més agents de policia per garantir la seguretat. Com ho hauria de ser? Se tiene que resoldre el problema. El problema, el que et vuelvo a repetir, no podem pagar les conseqüències a la gent que venim a treballar i pagamos els nostres impostos per de d'altres que no ho fan. Això se tiene que solucionar. Perquè no hi no havia ni controles ni res, en veritat. Des que estoy aquí, yo crec que hi ha hagut dos controles en, en dos anys. Y ahora sí, ahora sí que se agradece viendo que está todo tranquilo. Aquest matí ens hem trobat doncs, tots els cossos policials, eh, pues, Guàrdia Civil, Policia Nacional, Mossos d'Esquadra, quasi gairebé 23 dispositius, no? i bueno, ha sigut com sobtat. Tot i aquest increment de vigilància, paradistes i visitants han comentat que la confusió generada per les decisions prèvies ha fet disminuir l'afluència de gent. Raro, tranquil, raro. Raro se ve raro, sí. Sí, sí. Encontramos raro porque sí. claro, mucho y ahora, pero no, no bien, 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 bien. Pues a nosotros nos está yendo fenomenal, porque claro, eh, la gente puede pasar bien, no hay multitud de gente por aquí que se ponían detrás de mi parada, eh, la calidad de, de la imagen que da el mercado, eso se ponían aquí atrás, no nos dejaban pasar por aquí y ahora pues la verdad fenomenal. A mes, según el CAP de la Policía Local de Canovelles, Albert Jordán, se han contratado informados internos al mercado para ayudar a controlar que totes les parades estén colocadas de manera legal. FED que paradistes y veins valoren positivamente. Lo que vemos es controlar la mercadería, que sea lo que dice que venden, si venden roba interior, que sea roba interior, eh, y los metros principalmente. Eh, por ahora lo que tenemos es una muy buena respuesta de los paradistas. Tan Mateis el cambio de ubicación propuesto ha generado controversia en algunos paradistes que temen que eso supose una pérdida de ventas. La verdad que a nosotros no nos gustaría cambiarnos de, de ubicación porque aquí ya hemos toda la vida y la gente ya nos conoce de un mercado de clientela. Lleva toda la vida aquí en el pueblo, pues imagínate si te lo sacan en el pueblo, te lo ponen en el polígono o lo que sea, ¿me entiendes? Espero que siga aquí y yo creo que ahora está más o menos medio controlado así. El dispositiu policial s'ha mantingut fins a les 3 de la tarda per impedir que venedors no autoritzats s'instal·lessin a la zona.